El bosc de la tardor màgica. La Laia es va llevar un matí i va veure per la finestra que els arbres del parc estaven canviant de vestit. Les fulles, que a l'estiu eren verdes i brillants, ara lluïen tons grocs, taronges i vermells. Era com si el bosc hagués encès un foc de colors. La mare li va dir: Avui refresca, posa't el jersei gruixut i la bufanda. Quan la Laia va sortir de casa, va notar com l'aire era fresquet i una mica humit. Les fulles volaven i feien crac-crac sota les seves botes. De sobte, al mig del parc, la Laia va sentir una veueta. Benvinguda al bosc de la tardor màgica. Era un esquirol amb la cua com un pinzell de pintura. Estava molt enfeinat, amagant avellanes i glans per tenir menjar quan arribés l'hivern. Jo treballo molt a la tardor. Va dir l'esquirol. A prop, la Laia va veure un grup d'ocells volant. El més gran va cridar: Ens n'anem cap a un lloc més calent. Tornarem a la primavera. La Laia va continuar caminant i va trobar una pagesa que collia carbasses, pomes i raïm. Li va regalar una poma brillant i sucosa. A la tardor recollim molts fruits i verdures delicioses. Li va explicar la pagesa. Quan el sol va començar a pondre's, el cel es va pintar de rosa i taronja, igual que les fulles dels arbres. La Laia va pensar que la tardor era com una festa plena de colors, olors i sabors especials. I així, cada vegada que sortia de casa amb el jersei, ella sabia que la tardor màgica l'esperava amb un nou secret per descobrir. El bosc de la tardor màgica.